La Super Sants 2021 continuarà sent una prova EcoTrack, com l'anomenen els seus organitzadors. Però enguany tocarà donar-hi una volta més a una cita que uneix les diferents ermites de Candabano, en tres recorreguts diferents, de 50, 20 i 2 quilòmetres respectivament, que s'hauran de seguir per GPS. El que fem aquesta vegada, doncs, com que les circumstàncies ens obliguen, és donar-hi una volta encara més. Per tant, el track continuarà sent la forma de seguir la cursa, però a més utilitzem una plataforma com és l'Strava, perquè la gent doncs, també pugui veure i classificar-se, fer una mica de classificació en diferents segments que hi haurà amb tot el traçat. Aquests segments es podran completar durant tota la Setmana Santa de manera lliure, sense necessitat d'organitzar sortides, arribades i moments que puguin generar aglomeracions. Anar posposant activitats que ja teníem plantejades no té cap sentit perquè és tot molt imprevisible. Llavors, bueno, el fet de buscar un altre format doncs, ens permet això, no? Ens permet tirar-ho endavant. Crec que serà prou atractiu per molta gent i que es podrà dur a terme doncs, una activitat amb totes les característiques que té una activitat d'aquest tipus. Per gaudir de la bicicleta a tot terreny, l'opció de la Super Sants és perfecta. El recorregut l'ha fet, entre d'altres, en Joan Llordella, que és un amant de la bicicleta de muntanya que tothom coneix, i els corriols per on passa són espectaculars. O sigui, qui realment vulgui un traçat de pur BTT divertidíssim, exigent però molt divertit, que s'apunti, que segur que s'ho passarà bé. Sant Cristòfol, Sant Martí o Sant Pere són algunes de les ermites presents als recorreguts de la Super Sants d'aquest 2021. Aquí teniu